No pot ser. Una altra vegada noto aquest formigueig a les mans. És normal sentir-lo tan sovint? Últimament estic molt cansada. Cada vegada veig més difícil anar a comprar o caminar fins a la feina. A partir d'ara serà sempre així. Això vol dir que ja no podré seguir fent res del que faig. Tinc por de no poder recuperar la meva vida. Això em supera, no puc més. Estic sola o algú més amb esclerosi múltiple se sent així. Al principi em vaig sentir igual, però amb el temps el pes es fa més lleuger. A mi la comunitat EM em va ajudar a entendre millor què em passava. Hola, estic preocupada per totes les coses que canviaran ara que m'han diagnosticat esclerosi múltiple. Tinc moltes preguntes. Ei, Sara, benvinguda. Hola, Sara. És normal tenir dubtes. Hi ha moltes coses per aprendre, però no estàs sola. Jo també tinc moltes preguntes. Sé com et sents. Fes-te membre de la comunitat EM, un espai per aprendre i compartir sobre l'esclerosi múltiple.